Bona nit, gràcies a tothom per vindre, els que heu vingut de fora, més o més, gràcies de vindre de fora. Avui us presento a l'Omar Soltera i el Joan, que han acabat, la Mària ho explicarà, la Joan de Baix, que la Mària explicarà la xerrada que farem avui i això. Donar-vos les gràcies de seguir la seva presentant la gent de Latinoamericana. També donar les gràcies a l'Àngels de Justícia en Pau, que són aquí. I dins que com a col·lectiu 25 d'abril, aquest acte d'avui, creiem que és un acte d'aquests que ens agraden fer a nosaltres, que són xulos de fer, perquè són aquests actes que s'agrada fer amb altres entitats. Com a col·lectiu hem fet actes amb la defensa agrària d'un poble, amb el Casal Popular La Raconera, amb la Plegadora, amb el Centre d'Estudis, amb l'Assemblea, i trobem, i crec personalment que és així, que és molt important compartir aquests actes que fem, perquè estem en un moment que segurament els polítics que tenim crec que n'estem desil·lusionats i cansats moltes vegades d'aquests polítics que tenim. I l'única solució que per tirar endavant que tenim precisament és aquesta: compartir actes, compartir experiències amb entitats del poble, i això és el que realment ens donarà la força per aquesta lluita que necessitem i per aquesta lluita que un moment o altre arribarà, perquè arriba un moment que les peres madures de l'arbre cauen i llavors hi serem. Per tant, jo acabo aquí, gràcies a tots per vindre i endavant. Molt bé. Moltes gràcies, Ton, i moltes gràcies a tots i totes per ser aquí. Bé, com ha comentat el Ton, aquest vespre presentem l'agenda llatinoamericana aquí, que ha estat un èxit aclaparador, perquè abans de començar l'acte ja han venut totes les agendes, així que ja ho tenim tot fet. Però no, si hi ha algú que no tingués l'agenda i la voleu comprar, doncs quan s'acabi l'acte podeu donar el vostre contacte i llavors demanaríem que ens enviïn més agendes i us les farem arribar. L'agenda d'aquest any, els que ja la teniu, doncs ja ho haureu vist, porta per lema Organitzacions Populars, Esperança i Transformació Social. I partint d'aquest lema, que és molt ampli i ens pot donar eines per reflexionar sobre molts temes diversos, parlant amb les persones, amb el Ton, amb l'Àngels, amb el Salomé, vam pensar que una proposta interessant seria poder parlar i poder conèixer aquestes experiències d'organització popular que hi ha hagut històricament i que hi ha hagut al nostre territori, i així també podem veure com podem traslladar, com podem portar aquestes experiències avui en dia, o quin és el context que tenim avui en dia per plantejar-les i com diu l'agenda, per obrir aquesta porta d'esperança. I per obrir aquest debat hem convidat l'historiador Joan Navalls, que abans de presentar-lo li vull agrair molt profundament que va dir que sí rapidíssimament, tan aviat com el vas convidar, i ha estat predisposat en tot el que li hem comentat, per venir aquí a la Selva i per oferir-nos la conferència que avui ens presentarà. El Joan Navalls, com he dit, és historiador, està especialitzat en l'estudi dels moviments socials i de la societat catalana durant el primer terç del segle XX, té nombroses publicacions, tant ell en solitari com publicacions amb altres autors i autores, historiadors i historiadores, i també ha realitzat diverses, ha aconseguit diverses exposicions sobre història. Bé, sense més, li donaria la paraula i després de la seva intervenció tindrem una estona per si voleu plantejar dubtes o qüestions, el que considereu, i podem debatre més a fons el que ell ens planteja. Pugem això. No?
Bona nit a totes i a tots. Gràcies, Toni. Gràcies, Marc. És un plaer estar avui aquí a la presentació de l'Agenda Llatinoamericana, un dels primers actes que vaig anar a jovenet a Reus. És que me'n recordo, el castell del cambrer, vull dir, allò és que fas memòria i sempre ha estat un punt de trobada, reflexió, de debatre sobre l'actualitat i sobretot optimisme. Vull dir que abans ho estàvem parlant, sempre amb aquest punt d'optimisme, de tirar endavant, de continuar lluitant. És el primer cop que vinc a la Selva a parlar, a xerrar públicament, i us dic que és un plaer, vull dir que estic supercontent, principalment per la temàtica, agraeixo els col·lectius que organitzen, però també per la Selva, el paper que he jugat al Baix Camp i a les comarques del Camp. Amb la Selva, no ho dic jo, hi ha estudis que ho diuen, ha estat un referent també d'organització popular, de moviments socials. En quin tema es me preguntareu? Doncs a la defensa de la pagesia, vull dir, aquest sector tan amenaçat, vull dir que és increïble com es... Abans ho estàvem parlant amb el Toni, amb el tema de defensa del territori, les amenaces que estem tenint totes i tots, cada vegada pitjors, i també amb el tema de la pugna que hi va haver l'any 2017-2019, el tema, la lluita, el procés, el mal anomenat procés, que encara no s'ha acabat, vull dir que no és un procés, és un procés que dura 120 anys, i si ara dura 100 anys més perquè acabi bé, durarà 100 anys, perquè això són els moviments socials. Vull dir que la Selva sempre ha estat un referent. I m'agradaria també posar en valor l'acte que estem fent aquí. Em direu, no són gaires, jo crec que són moltíssims. Per ser el divendres, jo crec que són moltíssims. Ja us dic una cosa, abans que hi hagi un gran canvi polític, un gran canvi social, una gran transformació, abans que passi això, això ho demostra en la teva història, no és meu, sabeu que hi ha abans un canvi de mentalitat. Hi ha un canvi de mentalitat que és un procés silenciós, més invisible, i arriba un moment, com deia el Toni, que cau amb les peres de l'arbre, hi ha el canvi de transformació. I us dic això per posar en valor actes com aquest, actes que no estan parant, que s'estan produint. Vull dir que no ens podem permetre el luxe de fallir i s'ha de continuar lluitant i mirar cap a davant. Vinc a parlar-vos, a plantejar unes quantes reflexions sobre l'organització popular, sobre l'autoorganització popular, moviments socials... En definitiva, un concepte que m'agrada molt, que es diu poder popular. Jo crec que és el que reivindiquem entre tots i totes, i jo crec que és l'objectiu que tenim totes, vull dir que respecti la voluntat popular. Definició de poder popular? Doncs un poble, una col·lectivitat humana, una part d'un poble, pot ser tant un municipi com una nació, etc., que és conscient, i això és molt important, que té consciència, que s'alça, s'autoorganitza, busca les seves estructures de lluita, s'empodera, que és a dir, perd que s'ha tant últimament, és a dir, agafa força, això també és important, que no delega la seva representació a ningú, que decideix per si mateix i sobretot passa l'acció, actua. Jo crec que això és poder popular. I no cal que us posi un exemple, ara parlarem uns quants exemples, però al nostre país, els últims anys, hem viscut una temptativa, o gairebé s'ha fet realitat això del poder popular. Podem dir que va ser una prova, vull dir, jo crec que la propera vegada que ho fem, que ningú no ho dubti, hi haurà una propera vegada, jo crec que encara ho farem millor i molt més bé. Crec que és inqüestionable, jo crec que això tots ho tenim al cap, que els moviments socials, aquest poder popular, autoorganització popular, aquí als Països Catalans o a l'Amèrica Llatina, a qualsevol lloc on es lluiti, és importantíssim aquests moviments per fer avançar la societat i per conquerir drets per la població, llibertats, drets, i etcètera. Tot i que a cops tendim a idealitzar, jo el primer, els moviments socials i el poder popular. I per què dic això d'idealitzar? Que hi ha vegades agafes el concepte més romàntic, el poble, el sac, surt al carrer, reivindica, i ens oblidem d'analitzar el context social polític que viu aquest moviment social. I per exemple, això ho vam dir donant els fets en un mal anomenat procés, mal anomenat perquè el procés és l'història del catalanisme. Vull dir que els últims episodis, la tardor calenta del 2017 i també el que va passar el 2019. I em pregunteu, què prefereixo amb això? Doncs veiem un esclat, la gent se va autoorganitzar, la gent va ser conscient del poder que tenia, ens va mobilitzar, va haver enfrontaments inevitables, quan hi ha xocs d'aquests polítics socials inevitables, però jo crec que vam pecar de no posar-ho en context polític geoestratègic. I em direu, què vull que et refereixes amb això? Per exemple, hi ha un cert menyspreu cap a l'estat espanyol. Amb aquests podrem, amb aquests podem. No oblidem que un estat és un estat. L'estat espanyol no és que sigui un estat de primera divisió, però de segona sí. I té la seva importància dins Europa, dins el món. Som una tonteria. O si ho mireu com està, on està ubicat estratègicament, on ja són les bases americanes? On són?
a l'estat espanyol hi ha unes quantes importants, pel paper que juga a la Mediterrània i mirant cap a Àfrica. Això no hem de perdre, això d'anar, no entenc on saben, on saben. Jo crec que va ser un error, eh? Jo primer, m'estic fent bastant autocrítica. I un altre error d'aquests, de tot el que vam viure, és que vam pagar una mica de mirar la comunitat internacional, això que coneixem, la comunitat internacional, i pensar que ens ajudaria. La comunitat internacional funciona per interessos egoistes. I després, si tinc temps, parlaré d'un tema que està bastant vigent, que és Ucraïna. El que està passant a Ucraïna, que ens estan venent una visió molt partidista i tampoc no hem de perdre el panorama general. No sé si m'he explicat bé l'1 d'octubre, Vam pecar ingenus, jo el primer, us ho dic, autocrítica, intentar reflexionar i dir, ostres, com ho vam pecar. És a dir, que a la comunitat internacional hi ha gent que va a favor nostre, jo crec que va moltíssima gent, però no oblidem que hi ha uns interessos polítics, hi ha uns estratègics, econòmics, etc. I això pesa moltíssim amb la política internacional. I jo crec que hem après, entre tot i totes, hem après. Avui us plantejaré uns quants exemples, un parell o tres d'exemples, intentaré fer-ho el més breu possible per fomentar el debat i entre tot i totes plantegem temes, més o menys recents, d'això del poder popular, però sobretot me centraré en el tema de la guerra civil, que jo crec que és un gran exemple per entendre, vull dir, podem fer paral·lelismes per entendre com funciona una mica la geoestratègia, aquest terme, la geopolítica, la política internacional, interna, etc. Intentaré no allargar-me gaire per fomentar el debat, intentaré fer-ho el més amè i planer possible. El primer exemple, Ucraïna, està sortint cada dia, no? Si us fixeu, ens estan bombardejant contínuament. La OTAN ens està salvant a tots, l'Unió Europea, Estats Units, estan enviant tropes, diuen que hi haurà una guerra imminent, jo crec que no hi haurà cap guerra, no els interessa. Estem pagant les conseqüències amb el tema del petroli, del gas, que abans ho estava i espereu el que ve, vull dir que això encara anirà pitjor, i se'ns presenta que hi ha un personatge que es diu Putin, Vladimir Putin, no és gaire simpàtic, naturalment, no el vull defensar, no sé gent de res, però és el més malèfic, el més dolent que hi ha al món mundial. Us ho esteu fixant, no? I per què? Doncs perquè el Putin, com a president de Rússia, està defensant els seus interessos geoestratègics. Estats Units defensa els seus, Unió Europea defensa els seus i el Putin defensa els seus. Naturalment, què està passant? Doncs que el Putin ha plantat cara a la Unió Europea, als Estats Units i a l'OTAN. I això feia més de 25-30 anys que no succeïa arreu del món. D'aquí aquests crits, aquest alarmisme, i això de fer-nos la por al cos de dir que hi haurà una guerra i no una guerra, que no n'hi haurà, que quan hi ha una guerra serà un qui guanya, no cal que us ho digui, els de sempre, i el perden, els de sempre, els de baix, nosaltres, naturalment la població civil d'Ucraïna, etc, etc. I em preguntareu, per què treus el tema d'Ucraïna parlant d'organització popular, poder popular? La guerra d'Ucraïna ja fa des de l'any 2014 que dura, i crec que ha causat uns 15.000 morts. La majoria, com sempre que passa, innocents. És el dels bombes, Donetsk, Lugansk, no sé si us situeu una miqueta. Que ara diuen que Rússia té 100.000 soldats desplegats a la frontera Ucraïna, però sabeu quants soldats té Ucraïna al costat de la frontera de Donetsk i de Lugansk? 200.000. 200.000 soldats. És a dir, uns són dolents per desplegar 100.000, els altres són bons per desplegar 200.000. Ja veieu el que us deia abans, les incongruències de tot això, i que no hi ha ni bons ni dolents, que quedi clar. Aquestes visions tan dràstiques no funcionen. Doncs el 2014, amb Ucraïna té un estat, podem dir, bastant corrupte, oligarquies, tenint els seus interessos. Recordeu uns fets de Maïdan, la plaça de Maïdan? Sona, no? A Kiev, la capital d'Ucraïna, va començar a sortir molta gent al carrer, gent que eren estudiants de diferents ideologies i gent que reivindicava, sabeu que reivindicava un futur millor. Anava contra la corrupció, les corrupteles, amb l'imperialisme rus, tot, posàvem tot el mateix. La gent estava cansada i va sortir al carrer. Però és curiós perquè s'ha de parlar de dos moviments d'aquests de poder popular a Maïdan. El primer era una cosa popular, transversal, però des del poder, quan va veure que la gent s'estava mobilitzant, això ho sona perquè l'1 d'octubre ens va passar a nosaltres, sabeu què va passar? Doncs es va intentar frenar tot aquest moviment popular que es produïa a Ucraïna, de regeneració democràtica, etc. I de sobte, des del poder, sabeu qui es va promocionar? L'extrema dreta. El nacionalisme ucraïnès més radical que hi ha. Era minoritari, ara no sé si és majoritari, però no ho crec tant. No crec que sigui majoritària, majoritari, però té molt, molt de pes. És a dir, d'un moviment popular que era
positiu, que busca unes coses positives, regenerar democràcia, igualtat, justícia, etc. Es va passar un moviment popular totalment orquestat, on les forces de xoc eren l'extrema dreta. Vale? Més o menys m'he explicat, simplificat, estic simplificant. Després us recomanaré un periodista català que va molt la pena, mai no surt a la tele, i va ser corresponsal i que té informació de primera mà. Doncs bé, es va produir aquest moviment, va haver el moviment contra moviment de l'extrema dreta, més violents, si us sona, va haver morts. Sona, no? Que va haver franctiradors. Els últims estudis acadèmics diuen que van ser els mateixos ucraïnesos que van disparar sobre la seva població civil. Us puc passar les dades, eh? Vull dir, us puc passar fins i tot pel PDF. Ja veieu com funciona la política internacional. I naturalment, quan es va produir aquest moviment, la gent que se sentia més russa de cultura, que va fer? Estic parlant de Donetsk i Lugansk. Van fer el mateix. Es van revoltar i van declarar aquestes repúbliques populars que ho sonen de Lugansk i Donetsk. Eh? Com direu, són nacions, no domino tant el tema, però ja veieu com hi ha una acció, reacció i acció. I hem arribat fins avui en dia. 15.000 morts damunt de la taula i els polítics, les oligarques, jugant amb les vides de les persones, amb els seus interessos polítics i econòmics. I ara hi ha un discurs aquest que de guerra, que per sort jo crec que no n'hi haurà. Em direu, per què treus el tema aquí? Pels perills que corren el poder popular, els moviments socials, etc. I em direu, quins perills són? La instrumentalització. A Ucraïna es va donar un moviment social supersat, on hi havia estudiants, hi havia un moviment feminista, hi havia llibertaris, etc. I van ser instrumentalitzats des del poder i va derivar cap a una cosa que era extrema dreta, pura i dura. I penseu que s'ha convertit en un camp, un laboratori, Ucraïna. Van gent d'extrema dreta de nivell europeu, van entrenar-se. I estic parlant gent d'extrema dreta amb armes. Vull dir que és perillós, eh? Ja veieu com està. Ja veieu, eh? Instrumentalització, un perill, eh? Que a nosaltres també ens va passar, més o menys. I abans us deia que sempre s'estan donant la mateixa edició del conflicte. Jo us recomano, hi ha un periodista català que es diu Rafael Poch, no sé si us sona, va ser corresponsal de l'avantguàrdia a Berlín, a Moscou i a Pequín, des dels anys 80, té diferents llibres, un gran bagatge, i ara mateix escriu a la revista digital Contexto. Doncs us la recomano perquè escriu de desendins i te dona una òptica, no de blanc i negre, molt aquesta tendència de grisos, i te fa orientament els ulls i com juguen amb nosaltres un tema d'aquests de conflictes internacionals. Naturalment no cal anar gaire lluny si parlem d'instrumentalització dels perills que corre el poder popular. Jo crec que hem d'aprendre entre tots i totes dels perills que ens envolten quan ens organitzem. I que vull parlar d'un moviment que vaig viure de primera persona, el 15M, el moviment dels indignats. Us sona, no? El 2011 jo vaig viure a Reus, una cosa molt sana, a Reus estic parlant, eh? És la realitat que coneixo. Eh? Va ser sa, va fer una acampada, ens vam reunir gent bastant transversal, gent molt plural, que és el que t'enriqueix, gent de diferents ideologies i sentits del món de les esquerres. Ja veiem que va afectar a nivell de l'Estat, Barcelona, Madrid, que Madrid va tindre molta força, la Porta del Sol, i jo crec que va ser una esperança per molts sectors de les esquerres a l'Estat espanyol. Penseu aquí als Països Catalans, o Euskal Herria o Galícia, com hi ha el tema del factor nacional, el moviment nacionalista, tenim més instruments, tenim més teixit social, i això tenim més defensa. Però penseu que zones de Castella, d'Andalusia, no hi ha tant de teixit associatiu, tant d'aquesta tradició combativa, i per ells el 15M va representar doncs, l'oportunitat de tombar o qüestionar això que coneixen com a règim del 78, que a mi m'agrada molt la definició. I per què tret el 15M ara i tot el que va passar dels indignats, etc. Per dues qüestions. La primera, un altre perill que corre els moviments socials, el poder popular, a nivell europeu, això es veu, a nivell mundial. Quin és? Institucionalització. Que caiguis amb el parany de creure que és més important estar a la institució que als carrers. Això li ha passat al moviment dels indignats. Va sortir uns personatges intel·ligents de la universitat, no cal que us diguin noms, i van plantejar el tema de Podemos, que al principi no era mala jugada. Estic parlant més a nivell de l'Estat, eh? No tant d'aquí, dels Països Catalans. I van institucionalitzar, canalitzar la lluita al carrer, social, de poder popular, cap a les institucions. Ja us pregunto, on es troben ara? On es troben ara? I quan surt Vox, amb la força que està sortint Vox, veieu si a nivell de l'Estat hi ha oposició a Vox? N'hi ha, però està molt, molt debilitada.
Doncs un perill més. Caure amb el parany de creure que la lluita ha de ser les institucions, que són importants, se poden utilitzar, naturalment, però des de jo crec que han de ser més un altaveu dels moviments socials i de reorganització popular. Em salto expressament un exemple que suposo que tots el teniu al cap, el tema de l'any 2017-2019. El salto expressament, perquè us sembla bé, després amb el debat podem debatre si vam caure en el tema de la instrumentalització, pot ser possible, vam ser ingenus amb el tema polític internacional, etc, etc, etc. I per últim, us parlo de la Guerra Civil, anomenada Guerra Civil Espanyola, 1936-1939, en què jo crec humilment que si la república, el que es coneix com la república, molt diversa, va ser capaç de resistir durant 3 anys estant aïllada internacionalment, va ser per la força de la gent, per la voluntat que tenia la gent de resistir. El no passarà, el mític no, no passarà. Penseu una cosa, molta gent diu que la Guerra Civil es va perdre perquè va haver moltes divisions dins del bàndol republicà. Això no ajuda. Naturalment hi havia moltes divisions, aquí no podia allargar, no me conec molt de realitat històrica de la selva, però m'imagino que també hi havia els conflictes aquí, etc. Arreu hi va haver divisions, vull dir, jo he consultat el sàpia de l'Ajuntament, veus les discussions, les divisions, les baralles, etc. Van arribar a les mans, vull dir, bastant trist. Però sabeu què passa amb el tema, amb el cas de la Guerra Civil? Que des del primer moment, amb els feixistes, el bàndol nacional, els franquistes, van rebre l'ajuda militar, humana i econòmica de l'Alemanya nazi, de l'Itàlia de Mussolini, de Portugal i de classes dirigents del Regne Unit i dels Estats Units d'Amèrica. I la república ho tenia molt, molt fotut per poder vèncer. És així, eh? I si consulteu un autor, l'historiador Ángel Viñas, que ara mateix és un dels millors historiadors del tema de Guerra Civil, ets diplomàtic, una persona amb molt de bagatge, i dels seus llibres ho explica. Doncs, com us deia, el poder popular, l'impuls, la vitalitat de la gent, de baix a dalt, això és important, eh? De baix a dalt, va ser clau per tot el que es va viure durant la Guerra Civil, durant la Segona República. Però cal tenir en compte que el que es va viure a la Guerra Civil de la Segona República, aquest, no sé, aquest teixit associatiu tan alt, el paper de la dona, de la joventut, etc., que després, si voleu, puc aprofundir una mica, ve dels anys anteriors. Mireu, la sort de Catalunya, o dels països catalans com en concret de Catalunya, és que des de final del segle XIX, més o menys, apareixen dues ànimes. Jo sempre dic, això és opinió meva, personal, sempre defenso que Catalunya té dues ànimes polítiques, socials, col·lectives, dues històriques, eh? Que podem datar de final del segle XIX. En primer lloc, el catalanisme, la que reivindica l'autogovern, la comunitat nacional catalana, lingüística, etc. I l'altra ànima és la llibertària. Tenim el catalanisme i el llibertari. Direu, llibertari què vols dir? Anarquista? No ben bé. Dic llibertària és aquest afany d'estimar la llibertat, de ser una comunitat respectada, de lluitar pels drets, dels drets de les dones, que entra dins aquest moviment, etc. Doncs aquests dos moviments, o aquests dues ànimes, m'agrada això d'ànimes col·lectives, eh? La llibertària i la catalanista. Les dues, hi ha vegades que han coincidit amb alguns objectius i altres vegades també hem xocat, hem tingut les seves pugnes, però les dues ànimes, la catalanista i la llibertària, en primer lloc lluiten per les llibertats, una més individual, l'altra més col·lectiva, l'altra és un tema nacional, l'altra social. Però en segon lloc, tant el moviment llibertari com el catalanista s'oposa a l'estat espanyol, a l'estat. I quan me refereixo a l'estat és a la monarquia borbònica, a les oligarquies, a l'explotació, l'explotació capitalista, el paper de les dones, el masclisme, etc. I naturalment, aquestes dues ànimes, si t'enfrontes a un estat, que l'estat té tot el poder, té la policia, té l'exèrcit, té l'església al costat, abans més cara, naturalment, ha canviat, i l'estic simplificant una mica, què va fer totes aquestes dues ànimes, els catalanistes i els llibertaris? Van intentar construir de baix a dalt, repeteixo, és molt important, de dalt a baix, un teixit associatiu propi. D'aquí van néixer entitats, ateneus, casals, escoles racionalistes, grups de dones, grups de lliurepensadors, etc. És a dir, aquest teixit associatiu que, per exemple, a la selva tenim un exemple que als anys 20 es va fundar la defensa agrària. I és un col·lectiu, l'any 26, no? Més o menys, no ho sentim de memòria, eh? Mitjans dels anys 20, amb
amb la dictadura de Primo de Rivera, neix com una mena de casal que va unir dues ànimes, la catalanista i la republicana, el republicanisme, que també s'afrontava a l'Estat buscant un futur millor, llibertats, igualtat, fraternitat, etc. etc. I us estic explicant això, doncs que la, podem dir que aquestes dues ànimes i tot aquest treball que va fer durant tots aquests anys va confluir durant els anys de la Guerra Civil. Per això durant els anys de la Guerra Civil va haver l'esclat del conflicte i va haver aquest impuls tan gran del poder popular. Exemples de poder popular durant els anys de la Guerra Civil. Mireu, us posaré quatre només, ja? Per no allargar-me gaire, em posaré quatre. Primer és la construcció de refugis. I em direu, com? La construcció de refugis? Com sabeu, el bàndol feixista va utilitzar els bombardejos aeris contra la població civil indiscriminadament. Vull dir, no miraven, A banda d'aquella època llançaven les bombes i no sabien on queien, de fet, com avui en dia, perquè és el mateix, es llançava a buscar el què? Pues desmobilitzar, desmoralitzar a la població civil. I d'aquí les matances que hi va haver. Que la selva també va patir bombardejos. I a Reus, si no m'equivoco, vora 120 bombardejos i unes 260 víctimes mortals, A banda de tot l'efecte col·lateral que va haver destrucció, etc etc. Doncs bé, què va fer l'anomenat bàndol republicà? Sobretot la gent republicana, les forces obreristes, republicanes, comunistes, llibertaris, catalanistes, doncs van començar a construir refugis. I es pot dir que els refugis antiaeris de la Guerra Civil, aquí a la Selva, a Reus, a Barcelona, on siguin, són un símbol d'aquesta organització popular. Perquè va ser la gent que va començar a excavar, a construir refugis per protegir ells mateixos i la resta de societat dels bombardejos aeris. Ja veieu un exemple, Els refugis no els va construir les institucions. Van començar des de baix a dalt el teixit associatiu, les organitzacions populars de la República. Això està documentat. A Reus, per exemple, va ser un sindicat de la CNT, anarquista, que van començar a excavar i més endavant es van afegir les institucions. Ja veieu, si no hagués estat aquest impuls, ja haguéssim vist, no sé si s'hagués construït amb tanta rapidesa el tema dels refugis antiaeris durant la República. I us penso que us estic parlant que a Reus es va construir una xarxa de refugis privats i públics que podien acollir aproximadament, si no m'equivoco, unes 20.000 persones. 20.000. I sabeu quina era la població de Reus? 27.000. Veieu la feina que es va fer, tenint en compte el context advers que es vivia. Un altre símbol d'aquesta organització popular, les milícies. Us sona, no?, les milícies antifeixistes. Doncs bé, segons els últims estudis, el novembre de 1936, 45.000 catalans i també catalanes, voluntàriament, de diferents ideologies, dins aquest món republicà, van marxar cap a la guerra. Van ser valents, valents i valentes. I van anar al front d'Aragó, van anar a Madrid, Andalusia, Mallorca, etc etc. 45.000, gent que eren fusters, treballadors, estudiants i mestreses de cases. De casa. Gent, persones que tenien una consciència, una ideologia, van decidir fer aquest pas. Es van empoderar. Ells eren, van decidir i van passar l'acció. I es van apuntar que les milícies antifeixistes. I d'aquests 45.000 milicians i milicianes, hi havia un 3% que eren dones. S'ha documentat 1.500 dones als fronts de guerra l'any 1936. No està gens malament. Això sí, més endavant, les institucions republicanes les van fer tornar cap a casa. De males maneres. Masclisme, va dir la raó. El masclisme estava, si està avui aquí, imagineu-vos als anys 30, en el context que es vivia. Però un petit parèntesis. Sí que les dones van ser retirades del front, no lluitaven, haguessin pogut lluitar perfectament, però van tindre un paper molt important a la rereguarda. I em direu, em posa un exemple? Sempre surt l'exemple que les dones anaven teixint la roba d'abric pels soldats. Escolta, és un exemple important la tasca que van fer, però també hi havia homes que ho feien, podien fotografies. Sabeu quin és un àmbit que la dona va agafar molta força durant la Segona República de la Guerra Civil, jo crec que s'ha de reivindicar, i porto un document que he trobat fa poc, l'inici no, està a l'Arxiu Nacional de Catalunya, però llavors que vaig investigar i l'he trobat. Doncs un dels àmbits que la dona va tenir un paper superimportant i que es va empoderar, dona jove, vull dir que encara té més importància, l'ensenyament, els mestres. I no es parla gaire.
Com a mestre sí, eh? Com a símbol de la república, eh? Vull dir, de donar la feina a les persones per ser lliures. Doncs les dones van tindre un paper superimportant. Ja hi ha persones que ho estan estudiant. I mireu, fa pocs dies, vaig trobar un document a l'Arxiu Nacional de Catalunya, no el coneixia, d'un llistat que està datat, a veure, no està datat, no, ha de ser del, jo crec que més del 37 al 38, un llistat dels mestres que treballaven l'any 37 al 38 a les escoles de Baix Camp, afiliats a l'UGT, l'Unió General de Treballadors, que era un dels grans sindicats d'aquella època. Doncs en total, la llista té 109 noms, surten tots els pobles, els eren els noms que surt de la Selva del Camp, que també apareixen, quatre mestres de la Selva del Camp. Doncs d'aquests 110 gairebé, així m'entereu més ràpid, gairebé la meitat eren dones i dones joves. Mireu quin paper van jugar, de creure's, en un context més difícil que el d'avui en dia. I surten, tinc tot, deixar el Forç, el Moster, Reus, que n'hi havia més, doncs mireu, la Selva del Camp, m'agrada dir els noms sempre, perquè sembla que només parles d'estadístiques, etc. Doncs estem parlant de persones, amb els seus noms i cognoms. Doncs a la Selva del Camp tenim quatre mestres, els quatre propietaris, és a dir, que eren funcionaris, que tenien la plaça fixa, i era Josep Maria Toral, Isabel Mellón, Montserrat Malendres i Joan, i Andreu Roig, dos homes i dues dones. Ja veieu l'aportació que van fer, M'agradaria saber què els hi va passar a aquestes dones a l'any 39. Em temo que es van exiliar. Com va fer tota la gent que tenia més consciència, que s'havia implicat més en la lluita antifeixista i republicana, m'imagino que es van exiliar. Doncs hem parlat de refugis, hem parlat de les milícies, amb el paper aquest de la dona, que és una dona jove superimportant, i un altre element important, jo crec que el símbol d'aquesta organització popular, d'aquesta força popular de dalt a baix, són les col·lectivitzacions, les municipalitzacions. Durant la Guerra Civil, el bàndol republicà, grups de treballadors i treballadores van col·lectivitzar diferents indústries, tant del camp, indústria més tècnica, tèxtil, metal·lúrgia, etc. I alguns ajuntaments que van fer també, pressionats per la població, van municipalitzar empreses importants, sobretot de menjar, les estratègiques. No es poso gaire exemples, per no allargar. I finalment, el quart exemple, que jo crec que pot ser el més il·lustratiu, que hi ha més informació, és el paper protagonista que va tindre el teixit associatiu a fer propaganda a favor de la república, d'antifeixisme, a fomentar la solidaritat. Per exemple, a Catalunya, durant la guerra, tenia 3 milions d'habitants, més o menys al Principat. Sabeu quants refugiats va acollir Catalunya durant la guerra? 700.000. 700.000 refugiats en un context de guerra, amb les patrulles que hi havia. I em direu, com va anar la cosa? Van haver picabaralles, disputes, però en general la gran part de la població els va tractar superbé i va fer tot el possible per acollir-los. I això el que vol dir alimentació, vestimenta, educació pels nens, etc. I a Reus, que tenia aquests 27.000 habitants, el gener del 38, el 1938, hi havia 2.000 refugiats. Déu-n'hi-do, integrats en la població. Amb les petites disputes, com sempre, pensant el context, era molt difícil. Doncs el paper, com us dic, aquest teixit associatiu, feia propaganda, fomentava la solidaritat, teixia roba, recollia alimentació, etc. I també contribuïa a l'esforç bèl·lic. Ja veieu uns quatre exemples, Jo, la força que té. Jo crec que això explica perquè la república va poder sobreviure o resistir durant tots els anys del l'estiu del 36 fins al febrer, en el cas de Catalunya, del 39. Refugis, milícies, el tema de les col·lectivitzacions agràries i industrials i el tema del paper del teixit associatiu. I mireu, jo normalment, ja acabo, la meva tesi és que el gener del 1938, a la rereguarda republicana, jo crec que tant en el cas de Reus, que és el que em conec més, com de Barcelona, com de la Selva del Camp, la gent ja estava derrotada, estava vençuda. I em direu, per què? Bombardejos, cada cop més terribles, fam i penúries, i també la militarització, entre el fill, el parent, el pare al front, penseu que la cartilla de racionament, és a dir, que la societat estava molt militaritzada. De tot això, minava la moral de la població.
És a dir, gener del 1938 la Darrera República podem dir que ja estava gairebé vençuda i que anava a aguantar més d'un any. Però què va passar a l'estiu del 1938? Ho sona, no, la Batalla de l'Ebre? Bestial. Jo crec que és el capítol de la nostra història més important que tenim. Si fóssim un país normal, ja m'entendreu el que vull dir, la Batalla de l'Ebre, ja sé que hi ha monuments, eh? Ja sé que hi ha monuments, que es fan visites, recreacions i hi ha petits museus. La Batalla de l'Ebre tindria un museu que seria com el Camp Nou, pel que va significar. I per poder dir això, pel que va significar, a banda de la batalla en si, qui va anar a la Batalla de l'Ebre del bàndol republicà? Pot ser que algú d'aquí, els seus pares, els seus avis, el meu avi va anar, ho diem les condicions. Va ser terrible, penseu l'estiu, la calor, l'armament que tenien els republicans no el mateix que tenien els franquistes. Si heu anat a cavalls a la serra de Pàndols, és terrible, eh? La geografia, eh? Vull dir, més a l'estiu hauria de ser terrible. Penseu que estaves lluitant amb un riu a l'esquena. És a dir, que si et vencien, gairebé no podies fugir. Déu-n'hi-do, eh? Van ser molt valents, eh? Qui va lluitar? Qui va ser el pilar de l'Alliança Republicana a la Batalla de l'Ebre? La Quinta del Biberó, els més joves. És a dir, que sense gent jove que ho estava passant malament, els bombardejos i les penúries, i encara va tindre consciència, va tindre força voluntat, i me direu, però s'obligava a anar? Sí, però quan van anar allà, van plantar cara durant la Batalla de l'Ebre. I veieu com aquest impuls popular va ser clau en la República des del principi fins al final. Insisteixo, en un context de guerra, que jo crec que és el pitjor que pot haver al món. I fins aquí. I la prova, per acabar ja, la prova de la importància d'aquest poder popular, dels casals, dels ateneus, d'aquest teixit associatiu que es va viure a Catalunya al final del segle XIX, tenim amb el que va fer el franquisme. Una de les coses que va fer el franquisme, la repressió política, naturalment, també la repressió lingüística, cultural, naturalment, però que va fer les entitats, que va fer el franquisme. Defensa Agrària, és un gran exemple de la selva. Ho va intentar en l'Orient, eliminar. El centre electoral de Reus va estar un any tancat, hi havia una entitat bastant neutra, però naturalment més democràtica del de costat i molt més catalanista. Ja veieu, va fer tot el possible per anul·lar tot aquest teixit associatiu, que és una de les grans riqueses, abans ho estava parlant amb el Toni, que tenim al nostre país. I per ja apuntar una mica el debat, mireu, si a l'1 d'octubre, que no va acabar de sortir bé, i tot el que va viure el 1 d'octubre del 2017, també el que es va viure l'octubre del 2019, perquè després va patar la pandèmia. M'estic referint a les protestes per la sentència, a l'anomenada Batalla del Pinaone, a totes les mobilitzacions brutals que es van viure arreu del país. Si vam tindre la força, va sortir malament, mira. Sí, no, Sí, no, es poden treure lliçons bones, hi ha coses a fallar, etc. Però encara som aquí, I encara hi ha camí per recórrer. I els altres que abasten 13 més la carrera, i els altres estan cremant tots els cartutxos, des de l'estat al règim del 71. Doncs mireu, ho plantejo aquí. Jo crec que la força que es va veure durant l'octubre del 17 i l'octubre del 19 era la gent, no? La que era de mobilitzacions i la capacitat que vam tindre de totes i totes d'organitzar-nos i sortir al carrer. Doncs jo crec que aquesta força que es va veure també és en part gràcies al teixit associatiu que hi ha al nostre país. I quan dic teixit associatiu, dic tant sindical de l'Unió de Pagesos, perquè abans ho estàvem traient, amb el col·lectiu 25 d'abril, Justícia i Pau, m'esteu entenent per on vaig. Vull dir, jo crec que és... Per això no s'ha de ser negatiu. Abans ho parlava també amb el Toni, també ho deia amb la Mar. Jo crec que hem de ser optimistes. No ens poden permetre el luxe, sé que ho repeteixo, de defallir. Tenim uns objectius, sé que el context és difícil, però jo crec que s'ha de continuar lluitant per buscar un futur millor. Entre tots i totes. I el futur millor, cadascú, uns diuen independència, a l'altra república, jo crec que ho engloba absolutament tot. Perquè per mi és república i justícia, etcètera. Com va passar durant la guerra civil. I fins aquí el que us volia explicar. Si voleu, obrim debat i aprofundim en aquestes 4 o 5 coses que us he notat. Que la meva intenció era aquesta, que anem de tot i totes, fer una mica de debat. Gràcies. Moltes gràcies, Joan.
doncs, tenim un espai de debat, de preguntes, de comentaris. Intentar distreure els nens refugiats, les nens i les nenes refugiades del context de guerra. Doncs els territoris de l'Estat que havien vingut en mans feixistes. Mireu, ja sé que la guerra civil aquí a Catalunya va ser dura, duríssima, naturalment. Euskadi també va ser duríssima. Però imagineu-vos el que va passar a Galícia, que des del primer moment van caure en mans dels feixistes. I a Galícia hi ha un bon teixit associatiu, col·lectiu de dones, republicans, sobiranistes, lliurepensadors. Imagineu el que va passar. Doncs tota la gent que va poder, per la frontera francesa, o escapant-se, o caminant de nit, van intentar anar fugint a territori republicà. Sobretot per la banda de Madrid i també per Andalusia. I, per exemple, a Reus, els primers refugiats que arriben, crec que són del setembre-octubre del 1936, us ho diuen de memòria, i van ser famílies d'Irún, del País Basc, que ja havia caigut, ja començava a caure en mans feixistes. I penseu, 700.000, hi ha altres estudis, diuen 1 milió, però documentat tenen 700.000. I són 700.000 persones que arriben aquí fugint amb la por, amb tot el que respecta, la majoria eren dones i nens, també hi havia bastanta gent gran, però no tant, i un 10% de gent amb edat de lluitar, aquests sí que els enrolaven, els enviaven a lluitar, o penseu, com ja he dit abans, se'ls havia d'oferir sanitat, vestit, alimentació, ensenyament, habitatge. És a dir, que l'esforç que es va fer a la República va ser increïble. Vull dir, no és com van resistir durant 3 anys. Doncs sí, de tots els territoris de... Vull dir, hi ha llistats que surten noms i cognoms d'Andalusia, Extremadura, Castella... També nens de Madrid. Sabeu que Madrid va estar al front, Déu-n'hi-do el paper que va jugar a Madrid durant la guerra, Déu-n'hi-do, ho van tindre difícil. Doncs moltes famílies republicanes que van fer, van intentar, per tot el possible, allunyar els nens al front, com és lògic, els nens i les nenes. I molts van parar aquí a Catalunya. I em direu, va haver molts conflictes pel tema lingüístic. Pocs, alguns sí, però la majoria de la població els va acollir de manera integradora i formaven part. I molts d'aquests refugiats es van quedar a viure a Catalunya. I altres van haver d'exiliar-se. Imagineu-vos, refugiats que l'any 36 fugen del País Basc, van a viure a Catalunya, viuen les penúries, la fam, la guerra, els bombardejos. Arriba l'any 39, abans eren els feixistes, s'exilien a França, a l'estat francès, i quan arriben allà els tracten com els delinqüents, els tanquen als camps de concentració, argelers, pecarers, etc. Pocs mesos després esclata la Segona Guerra Mundial, França és envaïda per l'exèrcit nazi, i gent d'aquesta acaba als camps de concentració o a la presó o expulsats laboralment. Per això us dic, no tenim, ens queixem d'avui en dia. És que no ens podem permetre el luxe. Perquè, clar, el que estic explicant, sona naturalment, però penseu que estem parlant que el règim del 78, hi ha un sector del règim del 78 que reivindica el bàndol feixista de l'any 36. I que fan ser els mateixos símbols. Si aneu a Reus, al carrer del Roser, de Reus, a prop del centre, hi ha una balconada, una bandera franquista preconstitucionada amb un crespo negre. No s'amaguen. Per això crec que no ens podem permetre el luxe i entre tot i totes ens hem de continuar organitzant-nos. Ja sé que hem viscut la pandèmia, ha estat dura, ens ha afectat a tots i totes, però jo crec que ara que sembla que s'estigui anant cap a la normalitat, escolta, hem de tornar a agafar consciència, ens hem de creure el poder que tenim i tornar a sortir el carrer amb els drets. I quan dic els drets estic parlant de república, per la memòria històrica, pels pagesos, pel medi ambient, per les dones, escolta'm, el que ens ve, també, a mi em sento interpel·lat quan sento les degenerades que diuen. Per això ho dic, jo crec que tenim més raons que mai de no defallir i continuar endavant, fins a la victòria. Jo crec que no ens queda més camí. I la gent de llatinoamericana, jo crec que la filosofia de la gent de llatinoamericana sempre ha estat aquesta, amb els zapatistes, la revolta zapatista l'any 1994 a Mèxic, en aquest context encara continuen lluitant
en un context més difícil que el nostre, que és Mèxic, no és Europa, amb totes les garanties que tenim. Per això, i sóc optimista, jo crec que la cosa no ha acabat i continuarà. Jo estic d'aquests, sóc d'aquests que estic convençut que acabaré guanyant. Us ho dic, i si ho puc desenvolupar, però jo crec que cada vegada hi ha més consciència, jo crec que cada vegada la gent és més crítica. Mireu, la gent? No. Jo crec que una part de la població cada vegada és més crítica. Més conscient, està veient coses que no li agrada, i jo crec que tornem a sortir al carrer. Perquè això no, no... Jo crec que no es pot acceptar el que estem vivint. Ja sé que no sóc ningú, és la meva visió. Ja podeu dir somiantruita i bufanulus. Molta gent diu bufanulus, ho sento, però la gent bufanulus com resignat. Animeu-vos una mica. El que deies, vull comentar, el que deies abans de la, del poder popular a la Guerra Civil, que la, el Franco i els fascistes tenien l'apoi d'Itàlia i Alemanya, però França i Anglaterra tenien tanta por al poder popular que també va ser còmplice de la derrota, no? Sí, sí, i és el que passa també amb el reconeixement que vol el procés, no? Esperar que internacionalment es signifiqui, però també tenen por a la idea dels moviments del poder popular. I l'exemple de la Guerra Civil és clar, no? França i Anglaterra van ser complices per brutals, perquè tenien por també, no? Aquestes classes dirigents, el poder popular que estava desenvolupant aquí a Espanya. Això també ha que ho hagi tot. Des del primer moment, Regne Unit i França, les grans democràcies europees formals, és que això està tan pervertit, el tema de democràcia, està tan pervertit, vull dir, és increïble. Doncs sí, van abandonar la República a la seva sort. I li va... Era poder popular, penso que la República el que significava... Penseu que estem vivint uns moments que Hitler estava a Alemanya, des del gener del 33, des de l'any 22, Mussolini a Itàlia fent de les seves. El Borja Riquet, l'historiador, el millor historiador que tenim a Catalunya, sempre ho diu, que l'any 1910 a Europa hi havia 7 dictadures i l'any 35 ja n'hi havia, de tots els estats hi havia 20 i pico i pujant. Vull dir, el context molt semblant que està passant ara, naturalment saltant que estem parlant de moments històrics diferents i van abandonar la República. Però va sortir dues brigades internacionals. També és superimportant. Vull dir, gent que va abandonar la seva vida, gent que fins i tot venia de Cuba. I és que jo quan... No en sé gaire com dic, de brigades internacionals, però quan vas llegint alguna cosa que he anat llegint, gent que va abandonar, dones també, i es van oferir voluntaris pel tema mèdic, pel tema infermer, i van venir a lluitar aquí el que significava. I molts es van quedar aquí, també van caure els camps de concentració, en Fausa, etc. Però és el que has dit. Qualsevol canvi fa por al poder. Això ens ha d'entrar al cap. Qualsevol canvi fa pudor. Ai, fa pudor. Vull dir, per ells, és que clar, veuen i diuen, ostres, aquells estan fent alguna cosa, en Barcelona era la gran ciutat del modernisme, dels Jocs Olímpics, era com un oasis. I clar, en set surten milers de persones al carrer i l'any 2019 hi ha la batalla, l'anomenada batalla d'Urquinaona, que naturalment ningú no dirà de la violència, però penseu que aquella violència va ser defensiva. Va ser defensiva. La violència va començar per l'altre costat. Això ho hem de tenir en compte, que la violència és dolenta, naturalment, però penseu que hi ha una violència defensiva i inofensiva. La gent estava enfadada perquè, clar, ens havien pagat l'1 d'octubre i mil coses, vull dir, que continuen avui en dia. No cal que us expliqui res perquè, si estem més o menys informats, ho veiem. I van tindre por, pel que significava. Penseu que també el mite aquest que us deia abans, les dues ànimes de Catalunya, la llibertària i la catalanista, la raça de foc, aquests termes que es coneix Barcelona, que sempre ha hagut manifestacions, els moviments socials sempre han estat molt forts, ara contra els desnonaments, vull dir, sempre ha tingut, i això fa molt de respecte. I penseu que sí que veus l'estat espanyol, el Regne Unit, etc., els veus molt forts, els veiem com un estat, tota la seva parafernàlia, les seves institucions, però penseu que tots els estats tenen les seves debilitats, febreses, debilitats, que no en surt. I, per exemple, al Regne Unit, veieu què ha passat amb el Brexit també, no els ha sortit gaire bé la jugada. I jo crec que els han enredat com ens van enredar nosaltres amb l'euro. Però què està passant a Escòcia? Qui governa Escòcia? També tenen el seu punt feble. I també hi ha el País de Gales, que el País de Gales també cada vegada també es veus que estan demanant que es reconeixi la comunitat nacional de Gales. Podeu buscar informació per internet en anglès, vull dir, superinteressant.
I em direu França, vosaltres creieu que França és tan poderosa i té tant de poder? Déu-n'hi-do, eh? També té les seves punes territorials. Còrsega des de fa uns quants anys, sabeu Còrsega, que és una nació banda, no és França, vull dir, té la seva llengua, la seva identitat, des de fa, pot ser un sol, tant ho dic de memòria, uns 6 o 8 anys estan governant els nacionalistes de Corsos, eh? El Parlament també. Vull dir que tot són processos històrics. I mira, abans que ho deia, i ara callo, el tema del procés. Ja sé que ens ha agafat d'anir amb el concepte procés. El concepte, eh? De procés, es va utilitzar, repeteix contínuament. Però penseu que el que estem vivint al cap de la fi és un procés. Aquest procés va néixer al final del segle XIX quan comença a aparèixer el catalanisme polític. I que reivindicava el catalanisme. Doncs primer que ens reconeixessin com una comunitat diferenciada, que es deixessin parlar català. No es volia d'independència, una mica d'autonomia. Es van avançant naturalment el catalanisme que es va topar amb el govern central, l'immobilisme, aquest nacionalisme espanyol tan agressiu. La majoria del nacionalisme espanyol és agressiu, és masclisme, tot aquests ítems, ells és un ídem. Però jo crec que es veu cada dia, si mira els mitjans, les eleccions, i ara les eleccions que estan a vena a Castella i Lleó, veurem alguns altres exemples. Doncs el catalanisme va topar amb l'immobilisme, es va anar radicalitzant. I si primer sol demanava un fet cultural, després ja va demanar fet econòmic, és a dir, poder gestionar els diners. I després ja va venir el tema de l'autogovern, l'autonomia, etc, etc. I els últims anys, com hem topat amb tantes barreres, va sortir de reivindicació independentista, l'estat propi. Vull dir, jo soc bastants anys, i als anys 90 me'n recordo que anava a Barcelona amb 5.000 de les manifestacions. I en sé que ara no som 5.000, som molts més. Però ja com no tenim raó de ser negatius? És que s'ha de mirar tot en procés. Jo crec que alguna característica, no ho dic jo, de fet també ho diu el Borja Riquet en algun dels seus llibres, una característica del moviment catalanista és que quan ha assolit una reivindicació, no assolit, quan agafa per ell o quan enarbora una reivindicació, mai no fa passos enrere. I ara la principal reivindicació que tenim, quina és? La república, no? Amb la diversitat de cadascú, eh? Cada diversitat, eh? Em direu, s'ha tirat enrere? Jo crec que la globalitat del moviment no. I no hem de confondre mai el que fan els polítics amb el que vol la gent. I em direu, ho fan alguns? Doncs sí, potser sí. Vinga, va. Com es va organitzar la societat quan van saber que hi havia... Que, bueno, quan van saber, no? Quan se va declarar la guerra civil, si no el primer any, el segon any? És a dir, se van crear cooperatives de treballadors, de pagesos, de pastissers, o si es va organitzar igual aquí a Catalunya que per dir alguna cosa amb algun altre sector de l'estat espanyol? Perquè jo crec que hosti, una cosa així, que hi hagi de guerra, crec que la societat s'ha d'organitzar d'una altra manera, no? No és el mateix dia a dia. T'has dit que va ser quan se van fer els refugis. Bueno, un va fer refugis, els altres devien fer alguna altra cosa. No sé si és això que dic, no? Si us pagem, si us pastissers, si us mestres se van organitzar d'alguna manera o altra diferent o no? Sí, no. Quan se parla de la república, penseu que Catalunya, País Valencià i la part d'Aragó que va quedar sota control de la república, que va estar sota el nostre control de Catalunya, perquè és així, eh? Per una cosa que es deia Consejo de Aragó, és interessant, eh? Podeu trobar informació per internet. Hi va haver l'esclat de la guerra, però a la vegada hi va haver una revolució. És la revolució del 36, que ja sé que té una imatge molt dolenta. Crema d'esglésies, es van assassinar gent de dretes, quan hi ha guerres passen coses d'aquestes. No ho defenso, però té una explicació. Penseu que venien d'anys d'explotació, l'església sempre estava al costat del poder, etc. I com es va aprofitar el context, es van anar a cremar símbols, es van anar a buscar i la gent determinada. Per exemple, mireu, a Reus es va assassinar el Pere Caselles. Es va anar a buscar el seu mas, l'estiu del 36, no sé si d'agost, li dic també de memòria, el van portar a una riera de Mas Pujols i li van enjar un tret al cap. El Pere Caselles era arquitecte de Reus i era la majoria dels edificis modernistes de Reus eren del Pere Caselles. I a més, penseu que el van assassinar i l'endemà van anar al seu despatx, que estava a la plaça Mercadal, i van llançar tots els plànols del seu arxiu a la plaça i el van cremar. És a dir, que anaven a fer mal, eh?
veieu, la mala intenció. La pregunta és, per què van assassinar un arquitecte? Era catòlic, era creient i era també un home de dretes, conservador, però no el van anar a buscar per això. Això sí, el van afegir i sempre era un enemic, entre cometes. Però sabeu per què el van anar a buscar? Perquè durant els anys que es va construir les cases modernistes a Reus, s'explotava els treballadors. Sí, així és. Hi ha proves, hi ha denúncies. I naturalment els treballadors que havien estat explotats van aprofitar, els més radicals, els més arruixats, van aprofitar el desgavell del moment i el van assassinar. Doncs com us deia, hi ha la revolució té aquesta part negativa, qui és, no ho podem negar, no es pot negar, se documenta, s'escriu i punt, però també hi ha la part positiva. La part positiva és aquest poder popular. Però tots aquests pagesos, forners, és que tots els sectors que es van organitzar, les dones se van autoorganitzar, moltíssim, amb cooperatives seves, amb empreses, amb un col·lectiu de dones, per ensenyar a llegir, escriure, etc. Penseu que venia d'abans. I això es nota molt el teixit associatiu que us deia, republicà, llibertari i també catalanistes de final del segle XIX fins al principi, fins al segle, als anys de la Guerra Civil. Però ja venien, ja eren gent que es coneixien, gent que tenia bagatge. A Reus, per exemple, per part positiva, la primera regidora de l'Ajuntament de Reus, tothom parla de l'any 79, que va ser la Maria Tarrau, molt recent, això que diuen la recuperació de la democràcia. La primera regidora de Reus va ser la Teresa Vigalta, l'any 36. Les primeres dones que van ocupar càrrec a Reus va ser durant la Guerra Civil, durant la prova revolucionària. Vull dir que hi ha aquesta part dolenta, però la gent tenia un bagatge, una capacitat i es van autoorganitzar. Van creure's que tenien el deure, que tenien la capacitat d'organitzar-se i podem dir construir un món millor. I els pagesos se'n reivindicaven i demanaven que els productes es venguessin a un preu just, es conserven les altres. És aquesta capacitat que tenim aquí molt del teixit associatiu. I jo crec que no l'hem perdut i continuo a dir, que jo crec que és la meva tesi, que això s'ha de ser utilitzat. És que t'ho dic perquè quan escoltes o que dius tu que hi va haver joves que van marxar a la guerra, hi va haver dones que van marxar a la guerra, imagineu-se una família, jo perquè soc pagès ho explico així, no? Doncs imagineu-se una família pagesa que allí marxa un fill, marxa què? Escolta, hi ha una mà d'obra que tot això havia de tirar endavant. Si marxa la meitat de la gent que tens a casa, o es queda la dona i marxa al parc, que sí, és igual, posem que marxa la meitat de la gent que tens a casa, evidentment aquesta gent s'havien d'organitzar d'una altra manera. O un canter, un pastisser que marxi amb una o dos de la família, doncs s'havien d'organitzar d'una altra manera. Què vam fer l'any 2017? Què vam fer tots l'any 2017 i totes? Què vam fer l'any 2017? Sí, per això. Què vam fer l'any 36? Mireu, ara he trobat un document també fa poc, vaig investigant, és la meva passió, ja som mal Déu, sí. Dels barbers de Reus, els barbers de Reus, mireu quina cosa tan... Com van marxar molts joves al front, van dir, doncs ens unim totes les barberies, fer una reforma física, estètica, molt xules, podria haver trobat un opuscle o sota fotos, i van fer una cooperativa, una col·lectivitat. Es van unir i van tirar endavant i fent uns preus més populars, els refugiats els feien uns preus encara més baratos, però el secret és aquest, es van ajuntar. Sí que hi havia divisions, hi va haver disputes, perquè sempre hi ha el partidisme. Ja sabeu que entre nosaltres, si ens posem a discutir, trobarem que ell pensi això i una mica més cap aquí. Som persones, és el factor humà. Però és que la gent va tenir aquesta capacitat de fer pinya i en un cert moment trobar el punt, el denominador comú. No perfecte, tampoc, però... Sí, jo veig que és molt bé tot el que has dit i penso que hi ha també un tema important en tot això, en el poder popular, que és el tema del feixisme, no? Perquè al final, al fons, que la gent s'organitza pel poder popular és per defensar normalment els drets, el tema econòmic, o sigui, la gent s'organitza amb els treballadors, en cooperatives i tal, durant la guerra. Sobretot a Andalusia hi va haver molta repressió perquè les condicions laborals de la pagesia d'allà, que eren jornalistes perquè no eren propietaris, també eren molt més dures i llavors per això hi va haver tanta repressió. I llavors què fa l'Estat? O sigui, què fa? Treu el feixisme, que és una mica, o sigui, el capitalisme, o sigui, penso que hi ha aquesta lluita capitalista, que el feixisme és això, com diu molta gent, és el braç armat del capitalisme, no? Llavors, clar, penso que és important això, perquè quan veus el feixisme, que a vegades diem, quan s'aixeca el Banc Nacional de la Guerra, és que hem de pensar que eren com Vox ara, o sigui,
perquè això de vegades no hi pensava allà Franco. Perdó, Franco era un de Vox ara, vull dir, que això és important, no? Llavors, clar, hi havia un enemic comú molt clar, o sigui, la gent tenia molt clar que lluitava per la supervivència i per les condicions bàsiques, llavors, clar, l'Estat t'atreu el feixisme perquè el feixisme no surt, perquè, com has dit, és el que ho has dit molt bé de l'Ucraïna, no? Vull dir, és el mateix Estat que l'alimenta perquè sempre que lluitin, que a vegades la gent diu, ah, els antifeixistes són els contraris, no, perdona, vull dir, aquí no estem igual, llavors penso que això és important i sembla que passi en tots els moviments populars que hi ha arreu del món, no? Perquè a Mèxic també passa, passa al Kurdistan, vull dir que penso que també és un històric que passa durant l'època contemporània, no? Xapó. El component aquest antifeixista, el que es diu, que s'equipara molt, eh? Vull dir, els diu, no sé, caputxado, i diu, escolta, uns lluiten per la vida i altres lluiten per la mort. És així. El que s'està dient, el feixisme, no és una, no és una opinió, és un delicte. És que això va dir això, aquesta frase, és un diputat Matteotti. No sé si us sona un Matteotti, un diputat d'Itàlia, durant la Itàlia, els primers anys de Mussolini, que va tindre, perdoneu l'expressió, els trons del Parlament italià, que com una mena d'opereta, va tindre els pobrats de denunciar la corrupció del feixisme italià. Sabeu què el van fer, no? El van segrestar, el van maltractar i el van assassinar. I ell va dir això, que el feixisme no era una opinió, era un delicte. És que sí, és un crim, és que sí, a punt, sí, però totalment d'acord amb el que has dit. I fixeu-vos en el de Vox. A mi em fa gràcia, diu, per què ha sortit ara Vox? Ai, perquè heu sortit els catalans. Ho diu amb mort, que hi ha gent que ho defensa, que jo és increïble que t'ho digui gent amb el bagatge que tenen. Vull dir, no dic noms, eh? Perquè és que a mi m'indigna. Jo penso, sabeu per què ha sortit Vox ara? Perquè des del moviment independentista, des del moviment antifeixista, des del moviment republicà com Podemos, des del moviment feminista, no oblidem, la primera vaga general, del 8 de març, ell va ser un punt d'inflexió, com molts sectors d'aquests se van acollonir per arreglar, es van acollonir. Doncs, de diferents sectors, s'ha qüestionat l'estat espanyol, el règim del 78, i el règim del 78 què va fer? No pot fomentar la violència directa, perquè de fet ja té la policia, ja ho vam veure l'1 d'octubre, no cal, no cal un cop d'estat, perquè tenen el poder, el tenen, encara sí, el conserven, i què van fer? Van crear la tonteria de Ciudadanos, que els hi va anar molt bé, però el tema lingüístic i tot això, un tema artificial, van crear, quan els hi va servir Ciutadans, que han fet amb Ciutadanos? Sí, sí, eh? Dir, va créixer perquè tenia diners darrere, eh? Vull dir, igual que la societat civil catalana, tot això hi ha llibres, si mireu llibres us ho explicaran més bé que jo. I naturalment, com el desafiament que fem, que ara estem fent el règim del 78 des del sector, no és només des de Catalunya, i des de tots els diferents moviments, també hi ha el moviment antifeixista a Madrid, que també s'està movent, però jo us dic, el tema feminista, mai no s'ha vist el que s'està vivint, però hem de ser optimistes, però tots aquests moviments que han hagut contra el règim del 78, ells què han fet? Doncs destapar la caixa dels trons, i la caixa dels trons que van agafar Vox, que ja existia per la llei Vidal Quadras, que havia estat creat, i li estan donant aquestes sales. Creieu que és normal que surti un paio d'aquelles vaginades que diu una tele pública? I dic TV3, eh? Estic parlant de TV3. És increïble. És increïble. I si el desafiament nostre torna a sortir al carrer, que jo crec que sortirà, aquest 8 de març tornem a sortir totes i totes al carrer i continuem apretant, i jo crec que continuem apretant, o desapareixia tot, ells tornaran a sortir. Vull dir, tindran més força. Bueno, ho has dit, és un braç, és el braç armat que tenen. I tothom diu, què està passant a nivell d'Europa que hi ha tant de fatxa? Doncs el mateix, hi ha molt de moviment contestatari, doncs contra el moviment contestatari surten els mitjans elementos que no va vol dir. Per això no ens podem permetre el luxe de... Ells defensen la mort. No heu vist mai que defensin algú positiu? És que res. És que jo penso res. És que jo també penso, com poden, com els hi pot entrar al cap? El tema del lingüístic nostre, el tema de llengua catalana, com ells s'han carregat d'aragonès, no accepten l'oficialitat de l'estudiant, del Bable, no accepten la diversitat, són la mort, vull dir, si això d'ells a nosaltres. Per això l'antifeixisme també està bé reivindicable. També hi ha gent que li fa boca petita, soc antifeixista, però antifeixista vol dir que t'ho poses a la mort, que defenses la vida. Jo crec que és el que volem tots i totes. Però sí, sí, tornem d'acord amb el que has dit. No sé, us heu animat, no? M'hi imagino una mica. A mi aquestes trobades, us ho dic, a mi m'animen. No sé, eh? Molt bé.
personalment. Teniu alguna pregunta més o comentari? Que van, en certa manera, van ajudar una mica també al poble, o no, a dignificar-se, etcètera, etcètera. Això va ser abans de la República i tot això. Això potser també va donar una mica de il·lusió al poble de dir les coses per d'una altra manera, perquè quan vaig a veure aquestes catedrals del vi que diuen les cooperatives, que no són només la del Pinell, n'hi ha moltes, no? Fins al Pinell n'hi ha d'aquestes cooperatives. Hi ha l'estructura de l'escada, de la cooperativa, ja fan tint i llum, ja fan una sèrie de coses perquè els treballadors treballin més a gust i no siguin tan molt esclau, no? Llavors, tot això pot ser que incidís després, no?, amb aquesta manera d'agrupar la gent, d'ajudar-se, de... no sé, dic jo, i després el Prat de la Riba i tots aquests pensaven diferent molt, però segons he llegit, que tu ho sabràs més, doncs se van posar una mica de cor per tirar totes aquestes coses endavant. Ja ho has dit. Si la societat es mou, els governants que han de fer s'han d'espavilar, no? Doncs és el que va passar amb el comunicat. El catalanisme, tothom diu, el més conservador, era conservador, naturalment, però no el blanc i negre, els dolents, eh? Feia massa molta gent, ho fa, els de la Lliga, el Cambó, el Francesc Cambó, el dolent, no. Doncs què van fer ells? La Mancomunitat va ser la primera experiència d'autogovern per aquí a Catalunya des del 1714. I Mancomunitat, ho tinc dit el nom, es van agafar les quatre diputacions i es van unificar. Això què vol dir? Quimien? Dinerons. Prat de la Riba, un bon element, pensador també, no eren tontos, va coincidir amb aquest moviment cultural, el noucentisme, era molt clàssic, anem a posar Catalunya a l'alçada d'Europa, modernitzem-la, etc. I van tindre i van fer coses molt bones, com es diu el dels cellers, o penseu que van potenciar el telègraf, els telèfon, que les línies de telèfon arribessin als pobles, van fer moltes carreteres, també, és curiós, vas mirant les actes i van fer moltíssimes per aquí a la nostra comarca. Que va fer també biblioteques populars. Si aneu a Valls, visiteu Valls, ara que estan de festa, hi ha la Biblioteca Popular de Valls, és dels anys de la Mancomunitat. I les bibliotecàries eren dones. També, per la sensibilitat que hi ha, per la sensibilitat que té la dona amb el tema de la cultura, jo crec que és claríssim. I que va fer també per les dones, també una cosa molt, molt interessant. La primera escola d'infermeria de Catalunya, també la va potenciar la Mancomunitat. Era, si Catalunya té un estat que podem dir que és hostil, que és la sensació que tenim tots i totes, almenys jo sempre l'he tingut aquesta, que és hostil, vull dir que no t'entén, doncs amb els teus recursos evites el conflicte, que és el que vam fer, i intentes fer una estructura, un petit estat a Catalunya. I això va ser la Mancomunitat. I va agafar el tema de les cooperatives diferents i sí, sí que ajuda, naturalment, sí que ajuda. I forma part del bagatge, també del fil aquest històric, que sempre mirem molt el moviment obrer, el catalanisme, els llibertaris, però veieu el tema aquest. Igual que la Generalitat durant la Segona República, amb el tema de l'ensenyament, va fer un gran pas endavant. Crec que la República Espanyola va fundar 30.000 escoles a tot l'Estat. 30.000 escoles a tot l'Estat. Mireu l'esforç que es va fer per donar les eines a la gent, de llibertat, fraternitat, etc. I d'aquí s'explica que quan van guanyar els feixistes, una de les figures que va patir més la repressió era va ser els mestres, pel que simbolitzava. Imagineu un poble petit de Castella on cada diumenge van a missa, el capellà des de la trona fa un discurs reaccionari i en set a l'any 31 apareix una persona jove amb estudis, obert de mires, i comença a ensenyar als nens i a les nenes doncs, a llegir, naturals i coses. Les coses, vull dir, el que tenim nosaltres per normalitat. Clar, imagineu-vos aquest context. Perds el monopoli cultural. I què passa? Doncs com la mínima que puguis, que Galícia, per exemple, va ser increïble el que van fer els mestres també, que... o Andalusia també, que allà ho diu el conflicte. Que sempre ens fixem molt la guerra civil de Catalunya, però ben bé és dir, els índexs de repressió més elevats
de la repressió franquista, sabeu on són, a quina zona de l'Estat? Andalusia. Estaven més indefensos. I des del primer moment, gairebé des del primer moment, van caure en mans dels feixistes i la cosa va ser increïble. Badajoz, no sé si us sona, la plaça de Toros a Badajoz, que sembla ser que va haver una massacre de 4.000 republicans, violacions, va ser increïble. Per això és, no podem acceptar que reivindiqui la memòria d'aquests genocides. És que no es pot acceptar. A mi no, m'acosta d'entrar. Per això no acabo d'entendre aquestes pors des de Catalunya, des dels governants, de segons què. Però a mi m'acosta. Suposo que vosaltres també. Vaig dir un corresponsal britànic que va estar el 36 aquí, i aquell home veia la misèria que hi havia, no? Com estava el país, i deia que la república i la gent, el poder popular, el que volia era deixar el feudalisme. I realment era així, era un estat feudal. A Andalusia, a Galícia, però en general se sortia d'una base molt antiga, molt feudal. No? Sí. Si ho ha dit la Montse, podria anar clavat. Quan poses en perill el seu monopoli econòmic de poder, apareix el feixisme. I és curiós, fixar-se en Vox. Veieu com diu moltes bestieses de les dones, dels catalans, dels bascos. Opinen absolutament de tot. D'Ucraïna, Putin el govern. Quan els seus, clar, és normal que els seus són els ucraïnesos, aquests que us deia d'extrema dreta. Us heu fixat com no parlen gaire d'economia? Fixeu-vos. No parlen gaire d'economia. Sabeu per què? Perquè és la manera que els hi treus la màscara. Perquè mai no aniran a costar del treballador. Mai. Del poble. Quan dic el treballador, dic el poble, de la gent que ens guanyem la vida i tranquil, que no... Fixeu-vos. Per això el que ha dit la Montse és clau. I la república va néixer com un intent reformista de millorar les coses. A poc, eh? Anaven a poc, i jo crec que va ser més positiu que negatiu pel tema d'ensenyament, el paper de les dones, els joves, els sindicats agrícoles, els fem respectar i van agafar força, etc. I com es va posar entre allí amb l'Espanya més feudal, l'Espanya més faixa, si em permeteu, va haver el cop d'estat. Ja està, s'explica així. Per això es diu aquesta analogia. Història diu que repeteix, jo crec que no repeteix, però sí que t'ajuda, ostres, entendre una mica el que està passant i saber més o menys cap on anem o que podem evitar per no anar al camí que no volem anar. Molt bé, doncs ho deixem aquí. Moltíssimes gràcies, Joan, per la conferència que ens has fet. Bé, i l'any que ve, doncs, suposo que ja es programarà un altre dia, encara està arribant gent, just ara que acabem. Moltes gràcies a tots i totes per haver vingut. I ja us dic, si tenés algú que volgués una agenda i no l'heu pogut aconseguir encara, em podeu donar el vostre nom, telèfon, i jo us aconseguirem. Gràcies per haver vingut, gràcies a les associacions de la Selva per haver-ho organitzat i moltes gràcies.